nostre punt de vista hi ha hagut com dues fases. Quan va aparèixer el Real Decret, la primera cosa que ens va preocupar era adequar les llicències, que és el primer requisit, que vencia l'agost de l'any passat. És un Real Decret, jo crec que passarà a la història segurament com un dels pitjors Real Decrets en aquest àmbit que hi ha hagut, perquè entra un nivell, per ser Real Decret, que per tant és normativa estatal, entra en un nivell de detall i de descripció de coses operatives que, com diu la Victòria, fet des d'un despatx, costa molt d'entendre que després realment sigui d'aplicació, i efectivament està passant que és una disbauxa. Per tant, la primera part d'adequació, entenc que qui més qui menys, i si no us animo a que us adequeu lo abans possible. Tot vencia l'agost de l'any passat, en principi no estan fent res, com que ja sabeu que desgraciadament això és un procés molt lent, perquè vosaltres això ho entregueu a l'Ajuntament, a vegades de l'Ajuntament va al Consell Comarcal, del Consell Comarcal va a l'Agència de Residus, doncs tampoc tenen un control clar de qui ha complert i qui no ha complert, i per tant, com a mínim de moment, no s'estan plantejant prendre mesures coercitives amb aquells que no ho hagin presentat. Però més tard o més d'hora arribaran aquestes mesures coercitives i per tant, si encara no us heu adequat, sí que penseu que ho hauríeu d'anar fent. Un cop superada aquesta fase d'autorització, que val a dir que és un problema, perquè avui veurem alguns exemples, és un problema. Vosaltres vau presentar les autoritzacions quan ells mateixos, o les adequacions a les autoritzacions, quan ells mateixos no sabien molt bé ni com interpretaríem aquest Real Decret. I avui veureu algunes de les coses que em sap greu dir que molt probablement, no sé si coneixeu el detall de lo que us han fet els vostres enginyers o no, però no ho haureu inclòs i per tant possiblement haureu de tornar a modificar perquè s'havia de complir l'adaptació, però a la vista de com s'està interpretant el Real Decret, no és que el que hagueu fet estigui malament, però segurament es podria haver fet millor per permetre-us treballar més fàcilment. L'objectiu d'avui és, aquest Real Decret és molt complex, hi ha moltes coses que encara a dia d'avui ningú entén com s'acabaran fent. El propi Ministeri, el divendres passat vam estar al Ministeri, que després veurem una mica una transparència, una transparència que no diu res, però per poder-ne parlar, de com s'estan plantejant el desenvolupament d'aquesta famosa plataforma on teòricament haureu de volcar totes les dades, i la veritat és que encara està molt verd, encara avui, no sé si un any després o un any tranquil·lament, no? Un any després de l'aparició encara naveguem molt, per tant no... El que avui us venim a explicar és, com a gremi ja fa molt de temps que insistim perquè s'ha de fer una interpretació, és a dir, ja sabem que és una normativa espanyola, però no podem tenir els gestors que no saben com s'ha d'interpretar l'aplicació d'aquest Real Decret, perquè al final nosaltres el que hem de fer és el que digui l'administració. Per tant, el que hem procurat és, fins on podem, i aquells aspectes que potser han sigut els més controvertits o que ens poden dificultar més la nostra operativa diària, avui us explicarem els acords als quals hem arribat amb l'Agència de Residus en aquesta línia que diu la Victòria, de la qual nosaltres estem especialment contents, i ens consta que l'agència també, doncs de diàleg, perquè al final nosaltres som el sector, ells són l'administració. Si ells prenen decisions unilaterals sense comptar amb nosaltres, l'aplicació pràctica no funciona i per tant té molt més sentit que les aplicacions pràctiques les pactem abans de dir com s'han de fer, que és l'exemple del que no s'ha fet el Real Decret 180 de trasllat de residus i així hem acabat. Per tant, segurament no, aquestes transparències no resoldran tot, a les preguntes no us les podrem resoldre totes, però sí que pensem que molts dels aspectes que més ens preocupaven els hem aconseguit recollir. Més que recollir, els hem aconseguit pactar amb ells i per tant que ja sabem com a mínim a dia d'avui com els aplicarem. Què hem de fer amb els RAEs? Quins residus són RAEs i quins són perillosos? Aquesta taula entenc que tots la deveu conèixer, és la famosa taula de correspondència dels grups de residus, amb les fraccions de recollida. Hi ha 7 fraccions de recollida i això és el codi original i això és el codi, la cua que li ha aparegut, que per això es diu l'ER, que és la codificació del catàleg europeu de residus, RAE. Amb aquesta coletilla podríem dir puntualitzen el 223-11, és
dins de la família dels 223, aquells aparatos amb CFCs i no sé què, no sé quantos. Vale? Els que tenen asterisc són els perillosos i els que no tenen asterisc no són perillosos. No és tan fàcil això perquè la perillositat o no perillositat no és una cosa que sigui evident. Vale? I per tant, el primer que hem fet, i sobretot en grans aparells, que és el gran problema o la major part de la ferralla que nosaltres tractem, nosaltres entenem que més o menys la perillositat o no està clara, en particular el grup 1, que són tots els equips de fred, ja sabem que són tots perillosos. Després, si un ordenador té piles o no té piles, les pantalles, tot està bastant clar, excepte en teníem nosaltres, sobretot amb els grans aparells, que segueixen insistint en això de que s'han de descontaminar, què és el que realment s'ha de descontaminar o no s'ha de descontaminar. Aquests serien els altres fins al grup 7. Amb gran aparell amb components perillosos hem acabat dient que són exclusivament forns fabricats abans del 15 del 12 del 2002, fonamentalment irradiadors elèctrics, també a partir de la mateixa data. Per què? Perquè aquesta és la data en la qual es prohibeix la incorporació d'asbest d'amiant en aquest tipus d'aparells i s'entén que, salvo perquè segur que ara trauran la rentadora màgica que té una pila o té alguna cosa rara, però s'entén que en general gran aparell elèctric i electrònic només pot ser perillós si són forns o radiadors fabricats abans del 2002. Per tant, tot el que no sigui això, directament és no perillós. Sí? Gran aparell, grup 4. I per tant, tota la resta, rentadores, secadores, perquè per exemple les assecadores també, ara es veu que hi havia algunes que per, com era això? Que per condensar l'aigua d'assecar tenien un petit circuit de fred i, pel motiu que sigui, de moment, a l'estat de l'art diu, tot això que us dic és extraoficial, vull dir, això són converses amb el director tècnic de l'Agència de Residus pactant això, no hi ha cap document que ho digui, però entenc que com a mínim avui, si ho hem pactat amb ells, com a mínim de moment, aquesta és la directrius que tenen els inspectors i per tant si fem això ho estem fent bé. Avui no han pogut venir, però aquesta mateixa presentació que estic fent ara la vam fer a Barcelona la setmana passada amb el director tècnic assegut al públic i no es va queixar. No es va queixar, vull dir que no, això està consensuat i en principi no... Llavors, què hem de fer quan un aparell entra a casa nostra? Bàsicament, avui el que veurem és recollida i transferència, que hi ha molta gent que només fa recollida i transferència, i tractament, que seria valorització. Recollida i transferència. Recollida i transferència vol dir que nosaltres no li toquem ni un cargol. Vol dir que ens arriba, nosaltres ho emmagatzemem i li enviem a un altre gestor, també com a RAE, perquè vol dir que nosaltres no li fem cap operació de res. De res sí, les que diu aquí. Canvia una mica el paradigma, és que aquest Real Decret ja us dic que és una cosa per donar-li de menjar a part en tots els aspectes. Què diu la normativa que hem de fer? En primer lloc, entrega del justificant al posseïdor, que no és cap dels 20.000 documents que hem de fer normalment, és un altre amb un contingut específic que diu el Real Decret, que pot ser, al final no hi ha cap normativa, afortunadament, que digui que ha de ser exclusiu, per tant, mentre es contingui la informació, però ha de contindre, a més de tot qualsevol altra, la que diu el Real Decret. Etiquetar individualment les fraccions 1, 2 i 4 i de forma agrupada 3, 5 i 6, que això vol dir bàsicament les coses grans de forma individual i les coses petites de forma agrupada. Agrupada vol dir bàsicament això, gàbies o qualsevol altre contenedor d'aquests de plàstic o el que sigui, però... No ho he dit abans, però no m'agrada gaire fer classes magistrals, vull dir, si no em pregunteu res durant tota la presentació voldrà dir que no us explico el que volíeu sentir perquè per això esteu aquí. Per tant, sisplau, qualsevol moment, qualsevol que algú vulgui fer la pregunta, home, no entrem sisplau en filosofia, la deixem pel final, però preguntes operatives del que estic explicant, no us sàpigui greu interrompre'm les vegades que us faci falta. Doncs vinga. A veure, per exemple, on eres abans, o sigui, a l'hora, per exemple, això del full que comentaves, podria ser el document d'identificació, per exemple, correcte? Aleshores, interpreto que posem el cas, si entra un forn, anem a recollir un forn, amb el codi LER posarem el 236, acabo de veure ara, i hi ha denominació forn elèctric abans de tal data, a partir d'aquí vindrà la segona pregunta, i aleshores, on posa en cas de residus peligrosos, a la lletra H, que és l'única que hem d'emplenar, posaríem
No, LAC concretament no sé què vol dir. Veus? O sigui, clar, llavors aquí nosaltres que posem, jo interpreto que el posaríem al 41. Se m'escapa. És que és tan nou que Se jo m'escapa. no portaré invents a casa meva. Clar, perquè això és del 180, no se m'escapa. Bueno, vale. I després... Ho sento, aquesta pregunta me l'apunto i ja te la respondré, no et sé respondre avui. Ens hi podem trobar. Aleshores, segona, per exemple, en el cas dels forns, que diu forns quan podem trobar amb altres coses, sí que, per exemple, imaginem que ens ve d'una deixalleria, d'una cadena d'electrodomèstics, d'una botiga o d'un particular. Val? Què els hi hem de demanar amb ells? La fitxa tècnica per saber de quan està fet aquell forn o quan va sortir de fàbrica aquell forn, és així? No. Doncs com ho Sí, sabem? bueno, això és una altra d'aquelles coses que nosaltres estem intentant lluitar, que és una cosa que és un contrasentit total, perquè ja dic que no fèiem filosofia, però si em permeteu 2 minuts. Aquest Reial Decret, si us l'heu mirat, no té pràcticament cap objectiu ambiental que no tingués l'anterior. Sí que és veritat que és una mica més exigent en el tant per cent de valorització material que s'exigeix per cada una de les fraccions. Però en tot el tema de contaminants, o sigui, aquest Reial Decret fonamentalment té per objecte que com que la Comissió Europea ens demana unes dades a l'estat espanyol que no és capaç de respondre perquè no ho té prou fàcil de tenir les dades, doncs ens traspassa a nosaltres tota l'obligació de fer la Bíblia en vers perquè ells puguin fer les seves estadístiques. Ho sento dir-ho així, però és bàsicament això. És a dir, bàsicament el que es busca és tenir tota la informació recopilada per poder respondre el que amb ells els pregunta la directiva europea. Bàsicament es tracta d'això. Torna'm a fer la pregunta. Com podem saber si aquell forn que ens entra... Això, per tant, No ens entrarà un forn, per tant, una sí, casa sí. en vindran 25 de forns, bueno, bé barrejat, però imaginem que arriba un dia que venen 25 forns, com no li fotin ells a l'enganxina dient això és fabricat de tal any, perquè encara quan No, que anem tampoc a les galeries a carregar, ells tampoc ho sabran, no? diuen que ells això no saben què dir, que Clar, no, i ells tampoc ho sabran. Llavors, per què us ho deia això? Perquè ara ens estem trobant amb la paradoxa que a mi em molesta especialment, perquè jo com a tècnic del sector sempre he dit el mateix. Al final, jo penso que el sector ens hem d'esmerar a fer les coses el millor possible i al final si existeix un sector de residus i està normalitzat i tenim normatives, bàsicament és perquè abans les coses no es feien ben fetes i mal fetes vol dir que hi havia unes afectacions al medi ambient i per això és una normativa que depèn de medi ambient i per tant tot allò que nosaltres raonablement haguem de fer, encara que sigui a pèrdua de calés, si realment és una protecció al medi ambient, doncs jo entenc que ens hauríem d'anar esforçant i anar-ho normalitzant i anar-ho fent així. Què passa amb aquest Reial Decret, que és el que a mi em molesta especialment? Que l'objectiu és el que deia fa un moment. Com que aquest objectiu a nivell operatiu és poc menys que impossible d'aconseguir, és a dir, al final, saber les coses que ells pretenen voler saber, que és molt fàcil posar en un paper i molt difícil de fer en el dia a dia, és molt complicat, acaben dient, bueno, fes el que puguis. S'ha de saber el pes d'això i d'allò i d'allò. Home, i com ho sé jo el pes d'això i d'allò? Bueno, no, doncs acaba fent una mitjana i li assignes a cada un el que et sembli. Bueno, clar, és que si acabem amb cada un el que em sembli, doncs acabarem igual que estàvem, que ja te les deia, les dades que em semblaven. Vale? I llavors és un contrasentit perquè hem fet un grandíssim esforç, hem fet gastar molts milers d'euros a tots els nostres gestors per acabar tenint unes dades que tampoc ens les acabem de creure. Per tant, com que això no és possible, doncs tu com que en saps molta i és l'experta del sector, doncs determinarà si allò és abans o després del 2012 i punto, i s'acabó. Perquè no hi ha cap altra manera físicament. Ens posa la responsabilitat a nosaltres, Bueno, això no és cap document oficial. El que et posa la responsabilitat és que tu has de descontaminar una cosa que tingui residus perillosos. És que no hi ha més remei. Ja sé que és així, ja sé que no hauria de ser així, i ja sé que en realitat la responsabilitat hauria de ser del fabricant o de no sé exactament qui, però és així. És que van sobre els que tenim avals, és que és trist, però és així. És així, és així. Qui paga, qui deu paga, no? Sí, és així. Sempre anem allà. Sí, doncs que no hi ha més remei, O sigui, és físicament, per molt que ho estableixi un Real Decret, és físicament impossible, bueno, és físicament impossible, clar, quan hauria de costar si jo hagués d'entrar al Google, mirar quan està fabricat el model, si és que trobo, és que és evident que no ho farem això i per tant, doncs no... Per això, com que és físicament impossible, no ho faran aigües amunt, que potser ho haurien de fer aigües amunt, i quan arribi a casa nostra, doncs amb bona fe, i amb l'experiència del sector, doncs tu diràs, oh, doncs ja porta-me... No. Que jo crec que raonablement molts de nosaltres sí que ja sabem de dir, home, això fa cara o no fa cara, perquè al final... I si no, doncs és el que hi ha. Etiquetar.
Això de les etiquetes també encara està molt verd. O sigui, si la plataforma està verda, doncs les etiquetes, que és una cosa que ha d'acabar llegint i absorbint-se les etiquetes, doncs també, ja haurem de tenir unes etiquetes, que tots tinguem lectors que siguin compatibles amb aquestes etiquetes, perquè clar, tota la cadena, o sigui, si fossin les etiquetes que hem de fer nosaltres, però clar, la gràcia és que aquestes etiquetes siguem capaços de llegir-les tots des del primer que posa l'etiqueta fins a l'últim que posa l'etiqueta, que és l'últim gestor. Bueno, això és el que diu. I per tant, quan estigui tot muntat i hi hagi les etiquetes i no sé què, teòricament serà, els grans aparells els haurem d'etiquetar un a un i els petits aparells els podrem posar en gàbies i només s'etiquetarà cada gàbia. Això també hi ha un tema de pes que també ja hem quedat, que es pot agrupar per partides i per tant no has de pesar aparell a aparell, sinó del conjunt d'aparells que t'han arribat, tant de pes. Avaluació prèvia i classificació dels que es destinen a preparació per a la reutilització en una zona específica. Aquesta és una altra de les grans coses que s'ha anat dient recurrentment i que tots haurem de tenir o no haurem de tenir una zona per testejar. El Real Decret l'únic que diu és que s'ha de fer una inspecció visual de si raonablement allò pot ser o no que tingui un segon ús. Si no, doncs no, i ja està. Tornem a lo mateix. Dius, bueno, jo com ho sé? Bueno, pues para eso somos los expertos. No es demana ni tan sols que s'enxufi ni absolutament res. Allò que ens sembli que pot ser apte per la reutilització s'ha d'apartar. Si ens sembla que no, doncs no s'ha d'apartar. I ja està. Molt difícilment, home, aviam, al final com tot entra en la lògica, perquè com que és molt difícil d'aplicar aquestes coses, doncs tot hem d'utilitzar la lògica. Jo no m'imagino un inspector anant a la pila i dir, escolti, vostè està segur que això no es pot reutilitzar? Ara, si tenim una partida d'ordenadors nous i paletitzats, doncs home, no... Ara, no m'imagino descarregant un camió de rentadores i de no sé què i dient una per una, però vaja, el que diu la normativa és que el que sí tenim obligació és de fer una inspecció prèvia i aquells que ens sembli que poden ser aptes per la reutilització s'han d'apartar. Tenim dues opcions. Si nosaltres estem autoritzats per fer preparació per a la reutilització, llavors sí, tindrem totes les instal·lacions de testeig, tot el que diu el Real Decret de què s'ha de fer per preparació per a la reutilització, llavors ho podríem dir nosaltres mateixos ens ho gestionem, és una opció, tu t'autoritzes i des del moment que t'autoritzes, que no és baladí perquè, insisteixo, aquesta autorització, així com hi ha moltes altres coses que simplement posar una línia més a la llista de residus, en aquest cas, si tu demanes preparació per a la reutilització, et demana que tinguis totes unes instal·lacions específiques per poder fer aquesta preparació. Si has fet això i ets capaç de fer-ho, llavors no has de justificar res, perquè aquell, podríem dir que si algú dius, no, miri, jo aquests 23 equips vaig pensar que era això, els he passat per aquí, d'aquests 23 n'hi ha hagut 5 que han funcionat i els altres 18 no han funcionat i per tant els altres 18 han tornat no sé què i els altres 5 els hi he... el que sigui, que aquest tampoc és evident, perquè el que diu és que si tu fas això has de tindre una manera de comercialitzar aquests aparells. Per això seria preparació per a la reutilització, que avui no vull entrar, que és un tema molt específic i que afecta molt poca gent. La manera més fàcil és tenir un conveni amb una entitat que estigui autoritzada, entitat que per cert ha de ser gestor de residus igual que tu, perquè l'operació de preparació per a la reutilització és una operació de gestió de residus, i tu els hi cedeixes o arribes a l'acord que tu vulguis. Jo entenc que això és el més còmode, tot i així ja us dic que no és fàcil perquè a dia d'avui hi ha molt poques autoritzacions de preparació per a la reutilització, a tot Catalunya no sé si n'hi ha 4, d'aquest ordre de magnitud. Per tant, tampoc és fàcil avui tenir un conveni signat amb una d'aquestes entitats perquè no n'hi ha. Jo crec que el més fàcil, si la preparació, que alguns de vosaltres sí que feu preparació per a la reutilització de veritat, però el que no, el que és xatarrero, podríem dir, de la fase de xatarrero, jo crec que el seu a un futur, perquè sí que en tràmit n'hi ha no sé quantes, moltes autoritzacions de preparació per a la reutilització, en un futur breu hauríeu de poder trobar en una distància raonable de casa vostra algú qui firma un conveni i llavors aquí en el conveni aquest hi entra el que vulgueu, que us paguin, que pagueu, que us donguin la ferralla que no utilitzis, això ja ho podeu regular vosaltres com vulgueu. En principi és una operació, sí, hauria de ser consultable, sí. No sé exactament com es fa aquesta consulta, però hauria de ser, i si no es pot fer oficialment, es pot fer oficiosament preguntant, trucant i dir, escolti, vull fer això. Si l'SDR no ens deixa fer-ho automàticament, és preguntar-ho. Jo només hi havia una a Ripollet, els de Reto, em sembla.
una deixalleria a Gavà i alguna altra cosa l'última vegada que ho vaig mirar, però això evolucionarà molt de pressa, perquè com que això ja té un any i el forn, aquest Real Decret, ja portava no sé quant de temps, i amb tota la gent que ha fet les adequacions, em consta que hi ha bastanta gent que ho està demanant. Bueno, perquè a més això, ja me'n vaig una mica, però ens crea una paradoxa, podríem dir, des d'un punt de vista de societat, perquè ells van promoure això precisament doncs, perquè es reutilitzessin, en part perquè es reutilitzessin, i el Real Decret en diverses ocasions diu que això s'ha de procurar fer amb entitats del tercer sector. Clar, què passa? Que això evidencia que l'entitat del tercer sector ha de ser gestor, i com que no són gestors, doncs de fet els situen en una clandestinitat que de fet ja hi eren abans, però ara es veu més clarament, perquè són gent que estan fent aquest tipus d'operacions, que la llei diu clarament que ha de ser una operació de gestió de residus i que per tant han de ser gestors de residus, i que com que no tenen autorització, tot allò que estan fent ho estan fent il·legalment. I per tant ens hem d'acabar de tots plegats situar. Tots els que es dedicaven a això, fins on jo sé, s'estan autoritzant per poder fer-ho legalment, i molta altra gent aquí ha vist una oportunitat i un nicho i també s'està autoritzant. Per tant, jo crec que en breu hauríem de tindre suficient gent autoritzada com perquè això no sigui un problema. Emmagatzematge de la resta de fraccions en zones específiques de forma separada per fracció de recollida. Dels 7 grups que hem vist que hi ha, han d'estar classificats i estem parlant de transferència encara, classificats i emmagatzemats per fracció de recollida. Una cosa curiosa és que demana l'extracció de piles que no requieren tècnicos especialitzats, una frase una mica curiosa. Vol dir bàsicament que si tu tens un mòbil que és fer així clic i treure-li la bateria, vale, i si tens un d'aquests tan xulos iPhones que no es pot, este no. Dit a lo bèstia seria això. És a dir, un ordenador, hi ha ordenadors que la bateria fas així i surt, el meu ordenador has de treure cargols, no sé què, bàsicament vol dir això. Tornem a lo mateix, no m'imagino un inspector agafant una pila d'ordenadors i mirant ordenador per ordenador, però tampoc m'imagino una pila d'ordenadors que siguin fàcilment i que no ho haguem fet, lo de sempre. La feina serà seva, els pobres inspectors i tota aquesta colla, perquè estan igual que nosaltres, o pitjor. En el moment de la recepció a la planta, ja ho hem dit, els RAEs de dimensions reduïdes en gàbies o similars i els RAEs voluminosos apilats amb limitació d'alçada, que amb l'agència hem parlat que una alçada raonable són 2 metres. Mentre estiguem parlant de RAE, el Real Decret diu que sempre ha de ser sobre paviment, ja està clar, i sota cobert. Mentre tingui condició de RAE, que avui us explicaré, no diré trampa, però l'escletxa que queda si no volem o no podem, perquè és una de les nostres coses que els explicàvem, és que és molt fàcil posar sota cobert, primera que no té cap mena de sentit i va en contra de tot el que fins ara era la tesi de l'administració, amb bon criteri, entenc jo, que és que els residus perillosos han d'estar sota cobert i els no perillosos no cal que estiguin sota cobert. Aquí, com que ens vam animar molt amb aquest Real Decreto, tot sota cobert. Transferència, com que transferència no puc dir que no és RAE perquè jo no li faig res i per tant és impossible fer-li perdre la condició de RAE i el Real Decret estableix inequívocament que ha d'estar sota cobert, doncs ha d'estar sota cobert. Que això és el que us deia. Aquells de vosaltres que només us hagueu autoritzat de transferència, doncs tu menges. Que en l'adequació només hagueu dit no, jo no vull líos de valoritzacions, ni de tractaments, ni de res. Transferència, què és el que faig? Doncs no ens podem escapar i som RAEs i per tant tot sota cobert. Condicions d'emmagatzematge, el que dèiem. Les 7 fraccions de forma separada, aquí teniu tot que hem fet una cosa així més o menys bonica. Les fraccions de 1 a 3 han d'estar amb recollida de vessaments accidentals i la resta no cal, però sota cobert. Un altre cop us recordem la zona d'emmagatge diferenciada de RAE destinats a preparació per a la reutilització. Fins aquí transferència. Tractament, que tractament, ja sé que històricament hem dit tractament i valorització, el Real Decret parla de tractament de qualsevol operació que tu li facis a un RAE, sigui que només fas valorització, però ells li diuen tractament i aquí que és l'R12. Només us explicarem el tractament general, que seria el de residus elèctrics i electrònics, no entrem en ni panells fotovoltaics, ni làmpades de mercuri, ni pantalles no planes i tot això que no hi ha ningú que ho faci. Farem un subapartat al final dels aires condicionats, que és una altra de les grans absurditats que fins ara s'han fet d'una manera i semblaria que hem aconseguit fer-ho d'una altra que espero que us agradi.
G1, bàsicament hi ha tres... G1 vol dir això, tractament de gran aparell, bàsicament. O, bueno, gran aparell, tot allò que el Real Decret estableixi que és G1, que és lo normal que feu tots. El G1 és tractament general i després tots els altres són coses que tenen components específics que s'han de tractar especialment. Bàsicament hi ha tres fases, que seria fase 0, fase 1 i fase 2, i el que analitzarem és una mica el que està en vermell. La fase 0, recepció dels aparells i desmuntatge previ, la fase 1 seria extracció de components, substàncies i mescles, que seria la descontaminació, per dir-ho així, perquè ja veureu que és una descontaminació que va una mica més enllà de lo que estem acostumats. Tampoc entenem gaire per què, però bueno, així està el Real Decret i això és el que diu. I la fase 2, que ja seria la separació en diferents components valoritzables. La pregunta del milió és, si jo faig la fase 0, que és obligatòria, i la fase 1, quan surto de la fase 1, què surt? Chapajo, RAE o, que això jo crec que no ho vam fer amb aquesta intenció, però ha sigut com si diguéssim l'escletxa jurídica que semblaria que ens permetrà escapar-nos una mica, component de RAE, que no és RAE, que és component, i com que no és RAE no li aplica directament les exigències del Real Decret de RAEs. Component, no necessàriament rebutjat, un disc dur és un component, no és un RAE en si mateix, però és un component de RAE. Si surt de transferència, seguirà sent el RAE original. Si surt d'aquí i li has fet la fase 1, ja ho pots treure com a component, sí. Clar, i pitjor que això, aquí tu li envies a tindre autorització per rebre components, que m'agradarà saber quants de vosaltres heu posat components com a entrada. No, tot això ho hem pactat en temps real fa 15 dies, un mes. No, però és que ningú sabia res, no dic per eximir l'agència de residus ni molt menys, però tot això ens ho estem inventant, o sigui, ens ho estem inventant. En aquest cas, com a mínim, jo tinc o sigui, com a mínim ens hem assegut amb l'administració i hem pactat coses que són possibles dins del nostre sector. Entenc que és una putada això que us estic dient, perquè clar, no té cap sentit, quan encara no sabíem, bueno, jo us ho diré amb la boca petita i de fet ja ho vaig dir, això tampoc també s'ha d'editar. Jo hi ha molts dels nostres clients que els hi vaig dir, bueno, no tinguem pressa a presentar l'adequació, perquè ningú ens demanarà que la tinguem passat demà, i en canvi ja m'ho veig que hi haurà criteris interpretatius en temps real 23 vegades, per tant, necessàriament si la presentem a l'agost ens la menjarem amb patates i d'aquí 6 mesos o un any en tornarem a presentar una altra, que és el que efectivament acabarà passant. Clar, sí. Com? L'agost passat havíeu de presentar l'adequació, però ara resulta... Perquè si no ho presentaves o... O res, perquè avui hi ha molta gent que no ha presentat i no ha passat res. Bueno, ja. La normativa era o presentes o quedes fora. Si jo ja ho he dit, que això no s'ha d'editar, quan ho miris per la pantalla t'ho dic. Jo em costa molt, i això no es pot dir, que com a secretari tècnic us he de dir del gremi que heu de complir la normativa sempre estrictament. La veritat és que si fora d'aquí, com a enginyer del sector, diré que no tinguem pressa complint les normatives, perquè en aquest país sempre passa el mateix. No, és que jo vaig presentar-ho el juliol i encara no m'han respost avui. No, ni ells saben qui ha presentat ni no ha presentat, i a més passa això que sempre passa el mateix. Perquè jo tinc un segellet molt mono. Bueno, tu tens un segellet de no sé qui. D'agència de residus, jo tinc. Bueno, perquè tu l'has volgut presentar a l'agència, però no tenies cap obligació de presentar-lo a l'agència. Ho presentes a l'agència perquè són els que m'enfila cap a mi en venen. Vale, però no tenies cap obligació. O sigui, el que ho ha presentat a Riu de Canyes, doncs pot ser que l'enginyer de Riu de Canyes encara, mira, té una depressió i fa un any que no va a treballar i allà està sobre la pila. Sí, el de Girona també deu estar en depressió, perquè jo no tinc resposta. Bueno. No, però això és una cosa rara, Això és una adequació a un Real Decret, No. Si ho has fet via modificació substancial és negativa, sí. És que no...
o sigui, és que ja ho sé, és que, o sigui, vivim permanentment en una paradoxa que el sistema fa unes normatives que suposadament són superdraconianes i ens obliguen a mogollon de coses i ells mateixos són incapaços de complir la part que els hi toca, amb la qual, com diu ella, gairebé sempre, des del silenci negatiu, la pilota torna a casa teva. Pues que aquest és l'escenari que ens toca viure, tio. No... Sí, és així. És així, vull dir, no té cap mena de sentit i sempre passa el mateix. La plataforma de RAES havia d'estar disponible al cap d'un any de l'entrada en vigor. Algú ha vist la plataforma? Pues ni la veureu en una temporada, ara us ho explicaré. I tot va igual, no? O sigui, no, aquest... No, ara us ho explicaré. El divendres de la setmana passada vam baixar al Magrama que ens expliquessin la plataforma aquesta, d'on iba, com iba i quan la tendríamos. Ara, quan arribem a la part de documentació, us ho explico. No, he respost tot el que m'havíeu preguntat. No, la fase 1 l'has de fer segur. O sigui, això sí que us heu autoritzat, perquè no... Bueno, entenc jo, perquè això és obligatori. És a dir, fins on qualsevol que hagi demanat autorització per fer valorització, no tractament, per fer valorització ha de ser la fase 1. Tirem endavant. Fase 0, vale? Insisteixo i perdoneu que sigui una mica pesat. Abans hem vist transferència, ara veiem valorització. Fase 0 de valorització. És pràcticament el mateix, classificar segons l'origen domèstic o professional, comprovació visual del RAE, agrupació per codis, extracció de piles fàcilment extraïbles, pesat del RAES per codi... Hòstia. Pesat del RAES per codi l'ERRAE, que insisteixo, no cal que sigui individual i pot ser de cada partida. I incorporació de les dades al llibre de registre i la plataforma electrònica, que ho veurem al final. Hem de complir les condicions d'emmagatzematge de les 7 fraccions separades, és bàsicament el mateix, ¿vale? I complir els temps màxims d'emmagatzematge, que igual que fins ara us aplicaven, doncs són 6 mesos pels perillosos i fins a un any pels no perillosos. ¿Vale? Aquests terminis, en cas que considereu que no són suficients per casa vostra, es poden ampliar demanant una modificació no substancial de la llicència, o aprofitar qualsevol de les modificacions no substancials que ara haureu de tornar a fer. I desmuntar els peces o components que puguin preparar-se per la reutilització. Fase 1. Extreure els components de l'annex 13, apartat B, apartat de no sé què. Que bàsicament és, de forma manual. Això és important, o sigui, perquè no sé, alguns gestors fins ara teòricament ho feien que primer hi havia una pretrituració i després de la pretrituració ho treien. No vale. Hem de treure de forma manual condensadors que tinguin policlorobifenils, components que tinguin mercuri, piles i acumuladors, targetes de circuits impresos, que això és bastant curiós. Jo aquesta llista vull entendre que el que fa és dir que hi ha una sèrie de components que són perillosos i que s'han de retirar per risc al medi ambient i hi ha uns altres que tenen un potencial de valorització material que si passen a la següent fase sense haver-los tret es perd i per tant no són tant per protecció al medi ambient sinó per garantir que es valoritza el màxim d'aquests components. Perquè si no, targetes de circuits impresos no tindria massa sentit que estigués en aquesta llista o encara molt menys cables elèctrics. És veritat que la majoria de processos de trituració el cable elèctric d'un RAE és massa fi i no el perden, per tant si no el volem perdre doncs l'hem de tallar abans que llavors sí que som capaços de recuperar-lo. Cartutxos de tòner, plàstics bromats, que tots aquests ja sabeu tots com són, no? Residus d'amiant i components que tinguin amiant, tub de rajos catòdics, pantalles de cristall líquid de més de 100 cm², que vol dir 10 per 10, i les que contenen làmpades de descàrrega de gas, fluorescents, cables elèctrics exteriors, condensadors electrolítics que continguin substàncies de risc i olis. N'hi ha d'aquests que jo tampoc sé si em dius esto és o no, no en tinc ni idea, però bastants d'ells sí que clarament entenem el que vol dir. Si realment us sembla això, m'ho estic inventant en temps real, que és un problema trobar com identificar plàstics bromats o alguna d'aquestes coses que podem intentar fer un petit seminari i us diem com s'identifiquen. Ja els trobarem. O sigui, si creieu que això realment és un problema o l'agència per lo que sigui posa algun inspector a demanar coses estranyes, doncs ja ho solucionarem.
A dia d'avui, si traieu el que tots entenem el que és, ja estarem fent, vamos, sobresaliente cum laude. No? Una vegada extrets, vale? Una vegada extrets els components de l'annex 4, el RAE passa a ser un component. Vale? Deixa de ser RAE i per tant deixa de necessitar estar sota cobert. Aquests components poden estar a l'exterior, però han d'estar separats, han d'estar en una zona d'amagatge diferenciada de la resta de ferralla o xarrajo. Això és una cosa que l'agència ens va demanar com a condició per acceptar tot això dels components i per tant que no haguessin d'estar sota cobert. Els hi vam intentar explicar que això és molt difícil perquè al final si tu avies una fragmentadora doncs està molt bé, però tot acabarà a la mateixa pila, però com que ells sí que volen que l'entrada de refragmentadora també consti com a component, doncs en principi ho hem de separar, transportar-ho separat i si no es perd la traçabilitat d'aquests components. I ara de fer una prova. Una prova, Sí, no, i tanta estona es fragmenta i tindrem un percentatge. bueno, no, després la fragmentadora s'espavilarà a explicar què és el que treu d'allà. Sí, sí. A partir d'aquí ja tenim, o sigui, això és el que és obligatori fer si fem valorització. A partir d'aquí, bueno, és obligatori si fem això i no volem fer transferències, és a dir, si estem autoritzats a transferència o valorització, evidentment sempre podrem fer la transferència, per tant, res de tot això. Si el que diem és que valoritzem, com a mínim la fase 0 i la fase 1 l'hem de fer nosaltres. A partir d'aquí, el que vulgueu. O vosaltres desmunteu a manita cada component i els valoritzeu, o ho envieu a una fragmentadora, o teniu un petit molí, o les múltiples combinacions que vulgueu dins d'això són totes acceptables. Per tant, podríem dir a la rentadora que li haguem tret el cable i el no sé què, doncs, o directament a fragmentar, però tot i així haurà d'anar com a component. És a dir, si no, mentre surti de casa nostra, i aquesta és una altra frontera que em direu, bueno, i això quan és així? Doncs no sé. Si tu li treus la carcassa de xapa a la rentadora però no li treus el motor i el contrapès, què és? Doncs jo què sé què és. O sigui, no. O sigui, fins on he de baixar perquè ja només pugui ser considerat una matèria acabada, és a dir, coure, llautó i no sé què, perquè un motor, doncs, hòstia, doncs està una mica al límit, ¿vale? Bueno, doncs no ho sé, ¿vale? I no hem arribat a aquest nivell de detall, però en principi, si ho feu a casa, doncs està clar. Si més o menys el que surt d'allà és el que tots entenem que fins ara sempre havia sigut xatarra, doncs ja està. Si el que fem només és treure-li el cable i enviar-ho a la fragmentadora, doncs això hauria de sortir com a component, que ja us dic jo que les fragmentadores també estic bastant convençut de que no s'han demanat l'autorització per agafar components i per tant també hi haurà una bona temporadeta que ja m'agradarà veure com es fa això. Però com a mínim el marc és més possibilista que abans, que és que havia d'estar tot sota cobert. Ara, tant les nostres llicències com les llicències de qui li enviem han de permetre aquest marc. Cas particular dels aires condicionats. Sabeu tots que a l'aire condicionat sempre hi ha hagut la batalla aquesta absurda de que havíem de portar-los a la planta per res, que és una cosa que a més és molt bona perquè els metalls que tenen són molt bons i per tant entràvem en aquesta paradoxa de que havíem de portar a una planta que ens pagava res, una cosa que en el mercat tenia molt de valor i això no tenia sentit i per tant hem arribat al consens amb l'agència de residus que la fase 0 se li ha de fer en tots els casos com sempre i la fase 1 d'extracció de components de substàncies i mescles, a més de tot el que hem vist allà, bueno, a més no, perquè de fet, bueno, sí, a més, però específicament sempre en aquest cas s'haurà de fer treure les plaques i l'oli, perquè a més l'oli es veu que, jo això no ho sabia, ho hem après ara, també pot tenir traces de components clorats, de gasos de refrigeració, i per tant s'ha de treure. Ens demanen a l'agència que tinguem un certificat de que efectivament havia arribat sense gas. Això és una altra conversa d'aquelles que no ho entenem gaire, perquè tingui certificat o no tingui certificat, si l'aparell ve amb els tubos tallats no hi pot haver gas, és impossible que hi hagi gas. Bueno, però jo vull que tinguis un certificat. Bueno, doncs hem quedat que en principi tindrem un certificat, i si no, doncs jo el que us dic és que ho certifiqueu vosaltres o no sé molt bé, però suposadament hauríem de tindre certificats de que s'han extret els gasos dels aires condicionats si pretenem gestionar-los, si pretenem fer la fase 2 a casa nostra. I a partir d'aquí, si no la volem fer a casa nostra, evidentment, i l'enviem a Pont de Vilomara, no hi ha res a dir.
aquí apliqué lo anterior. És a dir, un cop haguem fet això, doncs serà igual que qualsevol altre aparell elèctric o electrònic. Vale? Evidentment hem de tindre autorització específica per aquest codi i tot el mateix de totes les llicències com sempre. Si ve un inspector i tens un aire condicionat i no estàs autoritzat, doncs et multaran. No, és que no hi ha aparells no perillosos. L'aire condicionat té aquest codi, ens agradi o no ens agradi. No hi ha aparell d'aire condicionat descontaminat i per tant sí que tens autorització perquè estàs autoritzat a agafar rentadores. No, l'autorització de rentadores no t'autoritza a agafar aires condicionats. O tens un codi específic d'aires condicionats o no agafes aires condicionats. No. Torno a dir que no. Que aquests codis ja hi eren. El 12 li han afegit ara. El codi d'aire condicionat ha sigut sempre l'aire condicionat. Si tu tenies un aire condicionat a casa teva i no tenies autoritzat el codi d'aire condicionat, et sancionaven abans de l'entrada en vigor del Real Decret igual que ara. No, però això no existia en la ment de l'Agència de Residus. Si tu tenies un aire condicionat a casa teva i no tenies autorització per a aires condicionats, et sancionaven. Altra cosa és que sigui lògic o no lògic, jo estic d'acord amb tu que no és lògic, però sempre ha sigut... O sigui, aquesta interpretació no és amb l'entrada en vigor del Real Decret 110. Aquesta ha sigut sempre la interpretació. De fet, la interpretació era molt més bèstia. La interpretació fins ara era, independentment de qualsevol altra circumstància, independentment de que això és una aberració total, perquè tots sabem que allò no té cap fluid, ho has de portar a descontaminar a la planta de Pont de Vilomara. Dius, tio, de què m'estàs parlant? Ara no cal això, però sí cal tenir el codi autoritzat. Per tant, respecte a abans, estem bastant millor. Què dius, podríem encara estar millor perquè això segueix sense tenir sentit? Doncs estic d'acord amb tu que podríem estar millor, però en aquest cas sí que l'agència ja ho té molt malament, perquè dir que això, que una cosa que té aquesta cara no és un aire condicionat, i com que el catàleg europeu de residus, que ja no té res a veure ni amb el Ministeri, no contempla un codi que sigui aire condicionat, que no sigui aire condicionat, doncs és aire condicionat, no hi ha més. Sí, no tothom. Automàticament, a mi m'han dit, ara no diguis, depèn de l'any, de fabricació, estem allà mateix com els turcs de fa no res. Hi ha dos tipus de gas. Hi ha un gas que ells l'extreuen perquè el recuperen i li fumen un altre, i hi ha el gas que no treuen perquè no el volen i costa X l'eliminació i l'envien a més per a Catalunya. Aleshores, on fan un certificat perquè és d'aquell gas que els interessa, per col·locar-ne, el treuen de casa meva per col·locar-te a la casa teva, perquè l'altre no el treuen perquè no el volen, perquè no els serveix per res. No el poden utilitzar i té un cost d'eliminació. A mi també diuen que els olis no els treuen. És que no els treuen. Vaja, jo la meva experiència és que no els treuen. Sí, perquè no en fa res. Perquè ens poden dir que ho fan. No, el que ell diu és que quan t'arriba a tu casa d'un senyor que no sé què ja et ve mig desguassat i per tant... Evidentment no porta un certificat, per això et dic que no... El certificat ens diran que han tret aquest gas. El que no tingui aquell gas, que no l'he apuntat, el que no tingui aquell gas... Sí, és l'R13, sí. Jo personalment, diuen, hòstia, no, perquè el que ho foti us pren el pèl. O sigui, si el que el treu és per recuperar, per reutilitzar amb el veí del costat. Però el gas no sé què, no me'n recordo el nom, el gas no sé què, aquell no el volen ni en pintura perquè l'enviem fora de Catalunya a través de l'associació. És així. És a dir, estic d'acord amb tu, però com tantíssimes paradoxes, com això que us he dit abans dels components. Has d'estar autoritzat per tenir components si vols entrar components. Dius, hòstia, però i això no m'ho podien dir abans? Doncs sí, evidentment t'ho podrien haver dit abans, però... És igual, això. Per què vols dir que no estarà autoritzat? Vaja, jo... Podria ser el cas que dius, no em dic que no, i que de cap de manera vull que sembli que a mi em sembla bé la posició que pren l'agència, però com a mínim és una solució possibilista, que al final dius, bueno, doncs puc o no modificar la meva llicència, és una putada, té uns costos, té uns no sé què, però per desgràcia tots estem acostumats que cada any o cada dos fem una modificació de llicència, bueno, doncs en una d'aquestes demanes aquest canvi, que no fa cap gràcia, però és possibilista, dius, no m'exclou, perquè si no, tal com està bé ara, dius, bueno, i què faig amb això? O soc clandestí, o li regalo els aires a un tercer, que l'instal·lador o li pago o no me'ls dona, que el del costat, evidentment, que no té cap paper ni té res, li paga com Déu mana, amb valor dels materials que té,
i per tant era una situació insostenible, que no tenia sentit i que l'únic que obligava era acabar sí o sí fent una gestió il·legal d'aquest aparell. Avui és una putada perquè estic d'acord amb tu que la teva interpretació seria més fàcil, faria que molta més gent sense més tràmits administratius aconseguís gestionar això adequadament, però com a mínim, ja et dic, de les 20.000 modificacions de llicència que hem fet, aquesta és la 20.001 i ho demanem i ja està. Documentació associada, com que vam anar divendres passat encara no sabíem gaire. Us explico una mica com va anar divendres passat. Sabeu que el Real Decret deia que al cap d'un any hauríem d'estar entrant les dades a la plataforma. La realitat de l'estat de l'art a dia d'avui és que estan estan programant la plataforma. Ens van convocar totes les parts interessades el divendres passat, hi havia l'AFER, totes les associacions, gremis, SICs i de tot. Semblaria raonable pensar que cap a final d'any tindrem la plataforma. Estem fent les primeres proves, que evidentment peten per tot arreu, no informàticament, sinó perquè demanen coses que en l'operativa diària no són viables de fer. Un exemple curiós, que es veu que va absorbir una part important de la reunió, és que pretenien que quan un residu surti d'una instal·lació com una deixalleria, ja diguin quina operació de tractament li farem al gestor. I com vol saber la deixalleria quina operació de tractament li farem nosaltres, perquè al final el sistema autoritzat a fer transferència i valorització, quan ens sembla farem transferència i quan ens sembli farem valorització. Si a mi em diu l'operació el de la deixalleria, evidentment no anem bé. Llavors feu veure que surt de casa vostra i que torna a entrar a casa vostra amb l'altra operació de valorització. No. Treballem 2 vegades i creem el que us deia abans. Al final, què es tracta? De saber el que està passant. La solució que em dones és una solució que és un absurd, que el que acabarà dient el sistema és que fem el que no fem. Joder, per això no calia que tanta festa. Semblaria, aspectes com aquests es veu que n'hi va haver molts i que al final inclús la senyora del Ministeri acaba dient que esto era una información para que ellos, que era una reunión para que ellos nos informaran de cómo estaba el tema y no para resolver dudas técnicas. Esperem a veure què passa. Jo desgraciadament tinc la sensació que en moltes ocasions el que acabarà passant és que dius, com que no sé com fer-ho i això no ho penso fer perquè no penso pesar cada torradora, diré que una torradora pesa 200 grams o 500 grams i pelante que vaig totes les torradores que m'entraran a mi pesaran una 510 i l'altra 503 i ja està. Amb la qual cosa perdoneu que em repeteixi una mica a dir, per esto no feia falta res, o sigui, per inventar-nos un pes associat a un RAE ja ho sabíem fer abans del Real Decreto, no... Sí, clar, totes les dades, o sigui, l'informe que heu fet per l'Agència de Residus l'any passat associat a la declaració anual de residus, allò és un substitut temporal i accidental perquè el Real Decret preveia que abans de l'entrada en vigor, abans de l'entrada en funcionament d'aquesta plataforma, d'alguna manera s'havien de donar les dades. Llavors l'agència, davant que no existia la plataforma, es va inventar aquell informe, que és una versió descafeinada, o sigui, la plataforma demana la talla dels calçotets, la marca de cada aparell, perquè us feu la idea. I bastidor, Número de bastidor, sí puede ser, bueno, de bastidor, el número de sèrie, Quan entri en vigor la plataforma aquesta, haurem d'informar totes les entrades a la plataforma directament. L'únic avantatge és que no sé molt bé què és el que introduirem i com introduirem i fins a quin punt serà veritat o no el que introduïm, però en qualsevol cas, un cop introduït allà, teòricament hi haurem de fer res més, perquè com que allà està absolutament tot, ells després ja extrauran i els resums anuals seran automàtics a partir d'aquesta plataforma. I teòricament a partir d'aquí sabran els SICs, les quotes de cadascú, perquè també informarem si això ve d'un SIC o no ve d'un SIC, allà teòricament està tot. La meva sensació, aquest annex de la declaració suposadament desapareixerà, perquè suposadament la plataforma aquesta generarà aquesta informació automàticament. Suposadament. Això està tan suposadament que a mi m'agradarà veure fins a quin punt això arriba a funcionar mai o no, perquè està tan verd i pel que va semblar en aquella reunió... Està verd perquè ells no ho entenen. Està verd perquè és un programa que és molt complex, perquè pretenen que ho gestioni absolutament tot, tant lo dels gestors com lo de les grans superfícies, les deixalleries, els SICs, absolutament tot, sense conèixer en detall la realitat de tot això que és tan ultracomplex. O sigui, és un programa que ja, podríem dir,
de per si és molt complex. Si a sobre li poses que ho estan fent suposadament amb tècnics propis del Ministeri, amb informàtics propis del Ministeri, doncs clar, és explosiu. És explosiu. Però el nostre que és molt complex i ja molt remenat, doncs clar, a mi Jo, vull dir que no. si l'any que ve estem fent servir aquesta plataforma, us convido tots un cafè. Sí, però el de sempre que ens deixin menjar els torrons tranquils, digue'ls-hi mañana. No, en el millor dels casos, a l'1 de gener de l'any que ve entrarà en vigor la plataforma. En el millor dels casos, que jo penso que no, però en el millor dels casos passarà això. Perquè presenten les coses així avui per mañana, de fet. I fins aquí.